connectats novament amb vosaltres en una setmana que és protagonista per excel·lència aquest Congrés Mundial de Mobilitat. En parlarem els propers minuts. Comença tot just una nova edició del Magazín de la Cultura Audiovisual i Tecnològica des d'aquesta ràdio pública. La benvinguda a l'altra ràdio d'un dimecres 28 de febrer, 2:05 ja ben tocades del migdia. Repetició del programa dissabte dia 2 de març, quan són ja les 9:05 del vespre. L'altra ràdio us dona la benvinguda més cordial a la seva edició número 2545. Buenos días. Vengan todos ustedes, mis queridos radioyentes. Hola, amigos. Presentamos este programa pero con sentimiento de la calle. In authentic Latin beats. Pero si quieren saber un poco más de qué se trata, arranca y vámonos. I ho fem amb el sumari de continguts. Celebrem el centenari de la ràdio a Catalunya amb un enregistrament de la primera edició de Futbol en Català de Ràdio Barcelona. Era l'any 1976. Tindrem, evidentment, informació, com us deixo jo ara, àmplia i variada del Congrés Mundial de Mobilitat que s'està celebrant a la seu de Gran Via de Fira de Barcelona. Podrem parlar amb Jordi Margarit, president de Ràdio Associació de Catalunya, per fer una valoració de la magnífica gala que es va poder celebrar al Palau de la Música de la ciutat de Barcelona el passat dilluns, i també per parlar del documental La Ràdio Silenciada, fa pocs dies estrenat a TV3 Televisió de Catalunya. Tindrem la tertúlia habitual de la ràdio i la televisió internacional amb en Francisco Rubio, novetats tecnològiques amb l'enginyer Andreu Beà, radioafició, esperem tenir avui aquest apartat mano a mano Joan Pere Miquel des de l'Associació Radioaficionats de Catalunya i la Xari Bermejo des del Radioclub Mike Delta Víctor, i esperem poder acabar programa amb el gran Pitu Martínez a l'altra ràdio a l'escola. Tot això ho fem Pau Martínez, Roger Vergés, realització tècnica, control de so, i qui us parla, Sim Toniqui, a la direcció i presentació. Ens entincem a la secció de radioafició. És la presidenta del Radioclub Mike Delta Víctor, la Xari Bermejo, qui repassa indicatius especials que estan en antena en aquest mes de febrer del 2024 a les bandes de radioaficionats. Comença Xari parlant d'un indicatiu que en aquest febrer ho he activat vosaltres des de Mike Delta Víctor. Doncs sí, mira, aquest mes hem posat nosaltres a l'aire, com has dit, del 14 al 18 de febrer, a l'indicatiu especial EcoHotel 3 Amor, per commemorar el dia de Sant Valentí. Hem fet un diploma acreditatiu, només que li ha un contacte. No sou els únics que heu pensat de celebrar Sant Valentí. A Itàlia també han activat un indicatiu especial. Doncs sí, els nostres companys d'Itàlia, l'Ari Terni, també han celebrat el dia de Sant Valentí amb l'indicatiu especial Itàlia, Itàlia 0, Love. També amb un diploma acreditatiu i necessaris 50 punts. Ens endinsem ara a un parell d'iniciatives que promou la FEDI EA. Doncs sí, aquesta federació ha portat a terme dues activitats especials. Una d'elles és amb motiu del Dia Mundial de la Ràdio, que es celebra anualment el dia 13 de febrer. Han posat, ha estat actiu del 9 al 18 un indicatiu especial amb l'Alfa Òscar, numeració correlativa de l'1 al 9, com pot ser Alfa Òscar 1, Whisky Radio Delta, Alfa Òscar 2, etc, etc. Del World Radio Day, i cal dir que tot el que explica la Xari Bermejo amb enllaços està al Facebook de l'altra ràdio. Llegiu el Facebook de l'altra ràdio, trobareu més informació i els indicatius si algú té curiositat. Però la FEDIA precisament també celebra les bandes de radioafició la celebració del Congrés Mundial de Mobilitat. Doncs sí, amb un indicatiu especial, l'Alfa Oscar 3 Mobile World Congress, o My Whiskey Charlie, que estarà actiu del dia 23 de febrer fins al 3 de març. Per tant, aquest encara li queden unes hores d'activació, i la Unió de Radioaficionats d'Espanya, la URE, també ha activat des de fa unes setmanes el seu indicatiu per celebrar els 100 anys de Ràdio Espanya. Doncs sí, per celebrar els 100 anys de ràdio i de radioafició aquí a Espanya, només cal un contacte per obtenir el diploma acreditatiu, i l'indicatiu especial és Alfa Òscar 100 Ràdio. Tot el que explica la Xari Bermejo ha ampliat amb enllaços Facebook de l'altra ràdio. Bons contactes, Xari. Vinga, gràcies.